L'Ajuntament d'Alfafar, a través de la Regidoria de Festes, es prepara per encetar les festes populars del barri Orba, que tindran lloc des del divendres 5 de juliol fins al diumenge 14. La programació inclou activitats esportives, campionats de jocs de taula, la 26a edició del Festival de Paelles, espectacles musicals com l'Orquestra Monte Carlo o el tribut Wheel of Queen i el monòleg d'Òscar Tramolleres, entre d'altres. Així mateix, l'últim cap de setmana, Alfafar acollirà pels carrers del barri Orba la desfilada de moros i cristians. A més, les nits de dissabte hi haurà Punt Violeta i es posarà en funcionament la campanya de sensibilització i assessorament Mi Fiesta Me la Monto Yo. Com a novetat, enguany s'ha obert una enquesta a la ciutadania per conèixer més sobre les situacions d'agressió sexual a les festes d'Alfafar.